Això ho posava, no? Diu, ostres, que mos va venir, no? I vam mirar les rules i posava clarament, no? Bueno, i vaig pensar, bueno, no passa res, vaig trucar a la NASA. Vaig dir, escolti, no podem fer alguna cosa, perquè clar, ostres, l'única guanyadora internacional. A veure, estem pensant en la sostenibilitat de la Lluna i passem de la Terra, passem tot aquí. Els residus tots Es queden ahí i s'aprofiten com l'economia de què fem amb el Vinted, no? Que aprofitem no sé què i fem això. Què fem quan tenim una ampolla que està buida, que l'aprofitem i ara fem una altra cosa. Amb el cartró fem el mateix. La idea és aquesta. Què puc? No sé què, i tot el que sigui magnètic es quedarà aquí ficat, vale? Ho poso aquí. Això no sé què. I a la Terra continuo treballant amb l'Esperanza en tema del càncer de mama, que és un projecte que vaig començar abans de la NASA, i col·laborant amb empreses, amb diferents projectes, sí, tot dins del camp de l'enginyeria, no? Que és el meu persona pot fer coses grans, no? Aquí està el resultat, no? Aquesta és la primera cosa, la primera colorario, demostració. Es pot fer, no? Jo a la gent li dic, tinc una edat, tinc 57 anys, i ho he fet sola des de casa amb un ordenador. Això està demostrat. I després també treus que quan tornava a fer, perquè ho deixava a mitges i tornava a fer, tornava a entrenar, cada vegada el projecte era millor que l'anterior. Em donava millors resultats i això ve donat perquè la IA també aprèn d'ella mateixa. O sigui, jo he après molt amb aquest projecte, però ella també, i ella de mi, anaven com a partners. I llavors és això, tota aquesta informació, experiència és el que jo vull aprofitar per Mart. No sé si sortirà o no sortirà, però per presentar-me i intentar que sigui acceptat, suposo que sí. Primer perquè si no seria un fracàs a la meva casa. Clar, perquè els fills es queden, són joves, es queden que si no n'hi ha una recompensa, doncs no valia la pena, no? I això ho havia de fer sí o sí, perquè ells es van quedar quan el premi, jo estava supercontenta, quan van veure que no n'hi havia premi econòmic, ells van dir, oh, que injusto, esto has perdido aquí 3 meses, no? I jo havia de fer soroll, dic, no passa res, ara vindrà el reconeixement, ja.